Bon moment el que travessa el Molins de Riu Club de Futbol, enganxat a la part alta de tercera catalana. L'equip va sortir molt concentrat contra el Corbera per aprofitar les punxades dels rivals i es va avançar només començar el partit. Doncs un moment maco, un moment crec jo que cap a l'alça. Hem recuperat a gent que fins ara doncs, tampoc s'havia havia tingut molta continuïtat, això ens ha anat molt bé i bueno, l'equip està en una dinàmica, jo penso que molt positiva, molt positiva. Un dels nous fitxatges, el davanter César Martínez, sembla que va adaptant-se cada cop millor als seus companys. Aprofitant una gran passada de Chufo, va fer el 2-0. Ahora estamos contentos, porque la verdad que yo soy una persona que vivo mucho del gol. Siempre bueno, estoy acostumbrado a hacer buenos números y la verdad es que este año me estaba costando un poquito también bueno, llegar a un equipo, a un grupo, adaptarte a ello. Este equipo juega con un sistema a lo mejor diferente al que yo jugaba, que yo antes jugaba siempre en punta de 9 nato. Este año estoy jugando un poquito más en banda derecha. Pero bueno, ya está, estoy adaptado, ahora las cosas están saliendo, está la pelotita a veces caprichosa y ahora está entrando. Joan García está introduint algunes variants tàctiques i des de la recuperació d'Andreu Margarit, Oleguer avança la seva posició i l'equip juga amb doble pivot. Carles Capella ha deixat la banda per col·locar-se a la mitja punta. Bueno, el que busquem amb Carles sobretot és que participi pues, el 80-90% del temps del joc. A banda, doncs, sí que en genera molt de perill perquè té aquest desequilibri, però sobretot al mig busquem doncs, que participi molt més. Si a banda pot participar 10-12 vegades, el que busquem que, jugant al mig és doncs, que ens doni aquest desequilibri, que pugui participar 30-40 vegades durant el partit i que ens pugui doncs, proporcionar aquest desequilibri d'última passada, tir des de fora de l'àrea, un regat en un moment puntual, que això a l'equip doncs, ho agraeix molt i li dona molta ajuda. Llavors el fet de ficar doble pivot doncs, és una mica doncs, per alliberar també a Carles d'aquestes responsabilitats defensives, tot i que està complint molt bé el treball que se li marca, perquè bueno, sobretot la sortida de pilota de l'altre equip, si us fixeu, doncs, els costa molt, perquè bueno, està molt ben col·locat i busquem una mica d'això. Precisament des d'una posició centrada, ja a la segona part, Capella va fer el 3-0. Oleguer també s'està adaptant bé a la nova posició i fins i tot s'atreveix a lluir una de les seves virtuts, el xut des de la llarga distància. El 4-0 va ser la mostra. Tot i que a vegades pateixen certes desconnexions, l'equip va increixent. Bueno, creo que ahora estamos en un momento bueno, que las cosas están saliendo bien. Hemos tenido una racha de partidos que la verdad que, bueno, más que por no trabajarlo o no esforzarse, sino no han salido las cosas, son rachas, en el fútbol es lo que hay. Y bueno, ahora se está trabajando igual que hace 3 meses, pero bueno, ahora están saliendo las cosas de cara y antes pues no salían tanto y ya estamos contentos. Nos hemos enganchado a los tres de arriba y vamos a ir a por el objetivo, que este año el objetivo, bueno, por el que yo estoy aquí es por el ascenso. L'objectiu és l'ascens i el Molins és quart empatat a 38 punts amb el Ciutat Cooperativa de Sant Boi i el sector Montserratina de Viladecans. A 5 punts està un equip molt rocós, el Sant Andreu. Sí. Bueno, semblava que la Montserratina havia ficat una marxa forta, ara porta 3 partits seguits que no els guanya, doncs això ha provocat que nosaltres retallem distàncies, que la Copa hagi retallat distàncies, que Sant Andreu hagi ampliat una miqueta de distància i en priori doncs som els 4 equips que estarem aquí lluitant per aquestes dues places. Tot i això, encara queden 15 partits, 45 punts, que, bueno, que segurament, bueno, si tot continua igual, la previsió és que quedin 2-3 equips a dalt. I un partit del Molins no és un partit del Molins sense un gol d'Àlex Agudo. I amb un gol del 9 va acabar el maig contra el Corbera. En porta 18 aquesta temporada i segur que en farà més.